Vamos a hacer una extraordinaria de aprobación de dos subvenciones. Yo voy a comentar al club, disculpeu la urgencia de las horas, pero durante todos estos estius y aquests que tenim per revisar la subvenció y tal, y que no estaba en l'expedient complet, no puc convocar en un altre moment. Vale? Bueno, quan jo vull que sea el pitjor de, el millor dels pitjors. Pablo, si voleu escoltar. Un positiu sobre que estava parlant i Pablo també. Rafa, en principi sí que hi havia dintre, però no va parlar. Sí, tu sort. Miguel, tenim un fil personal, no, no puc dir. Passem a l'ordinari. El primer punt és la ratificació de l'urgència del ple, que com acabem d'explicar és pel tema de demanar unes subvencions. Si no recordem, tenim 15 dies hàbils per a tramitar-les. Era una d'elles, se l'explicarà Guillem, que és pel tema del Castellet i com és un projecte de bastant envergadura fins ara, fins fa dos dies, com he dit, no he tingut l'augmentació. I l'altra és també la declaració d'un BIC a nivell comarcal, que també li va comentar a l'Elisa, que queda aprovat des del mes de desembre. Entonces, tots els dies que n'hi heu des d'estius, que no n'hi heu plan ordinari, doncs l'urgència dels motius és aquesta. Passem a debat, Partit Popular. PSOE. Passem a votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. El primer punt és sol·licitar la subvenció per a l'execució de les obres denominades posada en valor del Castellet, que explicarà Guillem, que és la persona que ho portarà. Bé, bona, vos explico. És una subvenció de les fondos federals a nivell europeu i és una subvenció que han dotat en 40 milions d'euros, en el que podem demanar des de mínim 100.000 euros fins a 1 milió per cada intervenció. Nosaltres hem fet una... El que demanen és una xicoteta memòria de 20 pàgines, després ja està que si te l'aproven per redactar el projecte, i en la memòria hem calculat una quantitat de 180.000 euros. És important saber que la subvenció és el 50%, per tant, hauríem aportat 90.000 euros, però es poden buscar altres formes de financiació, a més de la d'Europa. Que hem estat parlant en Diputació, el diputat d'Arquitectura, el diputat de Turisme i el diputat de Cultura, i hem estat parlant també en serveis territorials i en Conselleria de Cultura i de Turisme. Doncs esperem aportar sobre uns 10.000 euros l'Ajuntament sol, sí que els 380.000 ens arrepleguem amb subvencions. El projecte, us explico un poc el que és, és un projecte prou important, va tenir en compte que este que hem fet anteriorment era de 60.000 euros, estem parlant de 3 voltes més, i el que era més urgent ja hem pogut fer algunes coses. Primer que res és la compra de la part privada del monument, que és la parcel·la que dona Murla, que és d'una senyora de Murla, i es pot gastar fins a un 10% del que et subvencionen. Nosaltres no sé si està posat, si no en la memòria, potser sí, crec que sí. La part que es pagaria per aquesta parcel·la s'ha calculat segons els metres i tal. Després la neteja de l'entorn d'on està delimitat el monument, que seria fins a les muralles i un metro més avall, si no m'enganyo. El desenvolupament, neteja i adequació d'un o diversos accessos, ja que comptem amb tres accessos en un Castellet, netejar les estructures que delimiten la cerca de l'Albacar, que és la muralla exterior, desenvolupar un estudi tridimensional del castell, perquè també creiem convenient que va ser impossible tornar a construir el castell, i és una cosa que hem de tindre molt en compte, però sí que es pot desenvolupar un estudi en 3D, en 3 dimensions, i penjar-lo en webs, posar-lo en panells o en codis QR i coses així, i fer potser una maqueta per a l'Ajuntament o per a la senyoria. Després, la neteja i consolidació en control arqueològic de les estructures localitzades en l'entorn de l'aljub inferior i per últim la intervenció en el recinte superior. Com sabeu, hem intervengut en la torre inferior, però falta tota la resta. S'ha quedat un tros de la torre inferior per excavar,
Està també la sala superior, que és la que hi ha entre les dues torres. La sala superior, que és la que tenia la finestra, que ell també es vol intentar recuperar aquesta finestra. Una neteja i consolidació dels murs de tota la sala, estudi i delimitació de la porta de pas a la sala, treballs de consolidació i conservació, sempre pensant que no caiga, que no vagi al pitjor. Reconstrucció volumètrica del llenç oest, que és el que vos dia de la finestra. Excavació arqueològica de la torre superior, recuperació murària de l'entorn de l'aljub superior i la torre superior. També recuperar l'aljub superior, que està en molt mal estat, i senyalar i adequar els senders. I tot això, també netejant i adequant els senders, i mentre gent treballant per això i tal. En la memòria ho teniu tot prou més detallat. Encara que no sigui un projecte, està prou detallat. Si teniu alguna pregunta, us puc ajudar a més. L'únic dubte que tinc, la titularitat del castell ja està clara, el de l'Ajuntament, o va estar en nom de l'Ajuntament ja? Està en el notari, encara, no? Aquí sabem alguna cosa més. Està en el catàleg de béns i vam iniciar, que farà 4 o 5 mesos, un expedient de domini. Passa que la registradora està de baixa i mos ho aconsella el notari, no? Sí. La registradora de béns, que quan vinga la registradora, reinicia l'expedient. Perquè l'expedient no tinga la registradora. Però si no hi ha cap problema, no? En principi, hi ha la subvenció aquesta. En principi no hi ha... Ho dic bé, però si el policia algú per allà reclamant els terrenys i... L'altra subvenció m'ho abandonava i... Bueno, ja ho sabeu. I aquesta ja estem acabant de posar-ho tot en nom. Sí que hi ha una parcel·la que és la de Guillem, que és de titularitat privada, que aquesta es vol comprar en la subvenció i posar com a copropietaris, no? Sí. L'Ajuntament amb una col·labora, els dos ajuntaments. Això sí que es pot ser bé. Sí, cau en el terme de Murla, doncs com nosaltres hem estat. Sí, l'altra pregunta, si l'Ajuntament de Murla va portar l'alcohol a aquesta subvenció. Estem parlant amb ells i tal, però és difícil perquè tenen un primer treball diferent. Sí que li van dir que intentarà fer alguna telefona a Diputació i tal, i... I facilitar sobretot la compra de la parcel·la. I així que coneixen a la persona aquesta i al final és una parcel·la que ha estat abandonada. Doncs pensem que no tindrà cap impediment, però facilitar-ho un poc per la seva part. Ell ha tocat alguns diputats, que quan vas anar a parlar, José Fernando, o Juan Fernando, no recordo si és José Juan, ja havia parlat amb ells, i l'experiència que tenim nosaltres és que quan nosaltres caminem, ells caminen. Si nosaltres quedem parats, no. En la subvenció aquesta ja va passar. Quan recordem diners, i després recordem diners. Però sempre que fem reunions i convenç i tal, van a un altre ritme, vull dir, al final ells en València, el regidor també no està massa per Murla, però això. La titularitat és un tema que està ahí, està que es resolva definitivament, però també és cert que el que hem fet ara, excepte alguna cosa, i quasi tot el que es planteja sí, és consolidació perquè no caigui el que ja n'hi ha. Que això en veritat és obligació del propietari. Entonces, si era un propietari reclamant-ho, tots aquests costos li podrien requerir. Sinó que jo entenc que el propietari serà l'Ajuntament segurament, si no passa res, però si hi és, suposo que arribarem a un tracte, perquè hem estat assumint uns costos que li podem requerir a ell i crec que li interessaria cedir la parcel·la, inclús. No ho sé. Perquè la conselleria el pot denunciar. Sí, això ho veig, conselleria, en altres reunions. Que si coneixíem propietaris, si n'hi havia propietaris, si algú venia dient que aquesta ja seu, jo ho demostrava i tal, que antes d'arribar a dalt anàvem a bones i si no, que nosaltres mateixa fem un expedient sancionador i que li portarem costos. Per abandonar el dia. Per caure, han caigut molt, si vols, si vols, que han caigut més tros. Una cosa que també m'ho ha dit, la subvenció de caràcter bianual, no? Ah, sí, l'espera desenvolupar entre 2018 i 2010. És a dir, estaríem parlant de 40.000 euros a l'any? Tot depèn de les subvencions que repleguem, però que on es van, si no replegarem res, tindrem que pagar uns 40.000 euros. Sempre igual a l'any. Però esperem que sí, les reunions i tal, esperem que creguem que han sigut profitoses i que siguin. La Diputació va dir que està en compromís d'executar prou de 50.000 euros l'any que ve. Doncs va dir això, l'any 2018. Després, subvencions de la Generalitat Valenciana en Turisme, guanyen a replegar 15.000 euros, que es poden importar des de subvenció.
no sé, més o menys, pensen que podem arribar. I després l'altra cosa que ell tampoc ha dit és que inclou un tècnic de patrimoni, que es pot aprofitar de fer altres coses. Si no teniu res, passem a votació. El que ens han dit sobretot és que no deixem passar aquesta subvenció perquè són 40 milions d'euros que invertís a Europa i diuen que això serà difícil que torni a vindre almenys en els propers anys. Doncs el mínim que podem fer és presentar-nos. Si després no ens la donen, però el mínim que podem fer era presentar-nos i que per la nostra part no sé. Bé, una votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. El tercer punt és sol·licitar a la Conselleria competent la declaració d'interès cultural de l'Escaldà de la Panxa. Melissa. Bé, doncs, simplement és que s'ha acabat la fitxa tècnica ja per a la candidatura de l'Escaldà com a bic immaterial del patrimoni valencià. I per tant, tots els municipis adscrits a la ruta dels Llorals i tots els municipis que diguem encara continuen en el tema de l'Escaldà i simplement els que col·laboren en aquesta associació hem de recolzar-ho per a donar-li pues, la força pertinent perquè es pugui declarar PIC. I per tant, l'urgència ve d'això, de que necessitaven que estiguera aprovat per tots els municipis adscrits a la ruta dins del mes de desembre. Simplement és això, la fitxa tècnica crec que ja teniu en l'expedient, que la podeu consultar. Per popular, com està bé. Què són? No, no parlo. En tot cas, ja comentava el procés de les edicions. No, tens. Tens de part. Passem a la vots en contra, abstencions, vots a favor. Va. És demà. Demà convocarem la comissió. I el dia 8, si no recordo mal, que és el dilluns, farem el plenari ordinari de desembre. Ja? He sentit un correu de... Bé, no sé si ho vols comprar, però no sé si ho heu vist. De Carrer Altera. No sé si ho heu vist.